Oli, oli! Benvinguts al meu canal. Jo sóc Àurea i en el vídeo d'avui us porto un unboxing de la Birchbox del mes d'octubre. Com dic, gairebé sempre, excepte el mes passat, l'únic que he fet ha estat obrir la capsa de transport, que ve en aquest rosa tan cridaner. I la capsa és aquesta, d'un rosa pal, i ve en format calaix. Pel que he vist per internet, en teoria porta un tirador, però no hi és. Aquest tirador se suposa que va aquí per tirar del calaix, però es deu haver desenganxat. Bueno, tornaré a posar. Ara sí, ja tenim tirador. I ara sí, és fàcil, surt així el calaix. És d'aquestes que té format calaix, no capsa. Que també són molt pràctiques perquè si les apiles, jo les tinc apilades a l'escriptori, i les que queden a sota en format calaix, ja les poso sota expressament, doncs és més fàcil de poder agafar el contingut que tinguin dintre. En canvi, les que queden en format capsa, sí, obres la de dalt molt bé, però les de la segona o la tercera ja has de començar a desapilar-ho tot i a vegades no és tan pràctic. Però bueno, com dic, és aquest, rosa pal amb dues estrelles i rosa més fosc. Tot molt rosa, en el mes contra el càncer de mama. Suposo que per això és tan rosa, i ja ho diu aquí, Girls Power. En aquí el llibret et diu que durant tot el mes d'octubre, per compres superiors o per comandes superiors a 20 euros de la categoria Pink, donaran 1 euro a la investigació contra el càncer i al suport a pacients i familiars. Suposo que deuen tenir una categoria especial Pink a la pàgina web, o són tots els productes de color rosa, això sí que no ho sé. Diu que com cada mes d'octubre la caixa es tenyeix de rosa per una causa solidària. És la Birchbox Girls, la capsa amb la que sumem, la capsa amb la que se sumen al mes de la conscienciació sobre el càncer de mama. Per això, a més de descobrir productes exclusius arribats a tot el món, amb aquesta Birchbox volem oferir la nostra petita aportació a aquesta gran causa. Ens ajudes? Aquest mes, més que mai, et demanem que comparteixis la foto de la teva capsa Birchbox amb el hashtag BirchboxPink a Instagram i Twitter. Per cada ús del hashtag donaran 1 euro per col·laborar en la investigació contra el càncer i el suport a pacients i familiars. I que Birchbox es compromet a donar un màxim de 2.000 euros. O suposo que ja heu vist la foto per Instagram. Si no em seguiu, us deixo l'enllaç. L'enllaç no, l'enllaç aquí baix a la capseta d'informació. Com sempre aniré traient els productes i a veure què porten. El primer producte és aquest d'aquí, de la marca Lancaster. És un Serum Skin Repair 365. Amb més de 70 anys d'història i innovació en el sector dels cuidadors facials, Lancaster arriba a la teva Birchbox amb un dels seus productes estrella. Aquest sèrum facial està formulat per protegir i reparar la pell del 100% de les causes de l'envelliment. Pren nota dels beneficis. Protegeix el cutis deteriorat causat per la radiació UV, els radicals lliures i la contaminació. Repara els danys produïts en la pell per factors biològics i mediambientals. Perllonga la joventut de la pell mentre es reactiva la memòria cel·lular. I complex antioxidant exclusiu Lancaster que treballa per millorar l'aspecte del cutis. Has d'aplicar una petita quantitat d'aquest sèrum concentrat pel matí i per la nit sobre la pell neta abans d'utilitzar la crema habitual, la crema hidratant habitual, com s'utilitza qualsevol sèrum. Aquest potet d'aquí són 3 mil·lilitres. El tamany original val 71 euros amb 65 cèntims. Lancaster és una marca tirant a careta. El provaré d'aquí uns dies i quan l'acabi ja us explicaré què tal m'ha anat. Fa molt bona olor i sembla com un gel blanquinós, o entre blanc transparent, no sé com explicar-ho, però fa molt bona olor. No sé fins a quin punt us podré donar una opinió formada, perquè amb 3 mil·lilitres, utilitzant-lo matí i nit, doncs home, si veig resultats, valdrà la pena pagar els 70 euros que val?
però clar, hi ha poc producte, així que bueno, ho provaré i sí, us diré què m'ha semblat el temps que ho hagi pogut provar. Següent producte de la marca Naobai. D'aquesta marca ja tinc diverses coses i la veritat és que m'està agradant molt. Crec que ja ho vaig dir en una altra ocasió, la crema de peus, que és el primer d'aquesta marca que vaig rebre, m'ha encantat. Així que en aquesta ocasió és un exfoliant corporal. Com sempre d'aquesta marca, 100% de productes naturals. Diu, aquest suau exfoliant corporal neteja la pell mentre la nutreix. Està formulat amb oli d'oliva, que aporta hidratació a la pell, i partícules de sal que l'exfolien eliminant les cèl·lules mortes. Està bé que porti sal i no microplàstics, com molts exfoliants. Cada cop menys, però encara en queda alguna microplàstics. I que amb això l'únic que fem és aportar brutícia al medi ambient, així que això està molt bé. Qualsevol exfoliant s'ha d'aplicar sobre la pell humida i extendre el producte amb un suau massatge. Aclara amb abundant aigua tèbia, notaràs la pell més suau i hidratada. M'agradaria tenir algun de tamany original perquè el packaging em sembla molt maco. A veure si el veieu aquí. Que és l'envàs i el tap és com de fusta. Tindria curiositat per tenir-ne un en tamany original perquè els envasos els trobo molt sobris i molt macos a la vegada. Següent, de la marca Behavior Professional. Behavior, no sé exactament com es pronuncia això. És un xampú acondicionador lecithin, o lecithin, no sé com es diu, us ho escriuré per aquí, perquè la veritat no sabria com pronunciar-ho. Diu, en poc temps, Behavior s'ha convertit en la marca de referència de cuidados capil·lars de Birchbox. Tots els seus productes tenen les millors valoracions de les usuàries i s'agoten només posar-los a la venda. El seu últim llançament va pel mateix camí. Aquest xampú retornarà la suavitat i la brillantor a la teva melena, des del primer ús. Amb extracte de ginseng i vitamina A també protegirà el cabell dels trencaments i ajudarà a estimular el creixement. Just el que necessita la melena, just el que la nostra melena ens demana després de l'estiu. Olora molt a xampú. No té una olor allò especial, simplement olor a xampú. Suposo que s'utilitzarà com un xampú normal i a la vegada serà condicionador, així que amb un sol producte, si tot va bé, tenim els dos passos fets, cosa molt útil. I sí, ajuda a reparar els cabells i a evitar que caiguin, ara que ve la tardor, època d'un altre cop de caiguda de cabells, doncs anirà molt bé. Jo, com he dit alguna vegada, tot i portar-lo de colorat no el tinc malament, sí que ara mateix les puntes comencen a estar lletges, però bueno, que a qualsevol li passa. Però el cabell el tinc bé, no el tinc maltractat en excés per l'estiu, així que bueno, com tot, quan acabi el que tinc ara a la dutxa, provaré aquest. De la marca Love of Color, o LOC, és una sombra d'ulls en el to Out of Your Shell. Lliure de parabens i al·lèrgens, la sombra en forma de llapis de Love of Color, la nova i exclusiva firma de maquillatge de Birchbox, proporciona un to intens i vibrant de fins a 11 hores de duració i és resistent a l'aigua. La veritat és que pel dia a dia també m'agraden bastant les sombres d'ulls així en crema en general. M'ajuden a que durin i no m'hagi de preocupar massa al maquillar-me si tinc pressa. En aquest cas és un color bastant neutre. El color és així. És un color bastant neutre. Potser pel meu to de pell massa i tot. Però bueno, si dura 11 hores, com a prebase de sombra, a vegades també va bé. Com veieu aquí, l'he difuminat una miqueta. No s'aprecia en excés, com dic, la meva pell és molt clareta, però sí que dona un punt brillantet, que si no tenim massa temps, anem amb presses, simplement aplicant una miqueta i difuminant, queda com brillant, dona una mica de llum als ulls
I si ja no volem posar-nos res més, doncs amb això ja n'hi hauria prou, o si després volem acabar d'intensificar la lluminositat amb una ombra d'ulls que sigui bàsicament purpurina, doncs també serveix, o amb un to... A vegades simplement posant un to mate també a sobre li canvia l'aspecte, no sé. Passat pel mig. Demà ja ho provaré. I per últim, però no per això menys important, un altre vici. Paper bombolla! És aquest blush d'aquí, que és rubor, de la marca Cargo. Ve ben embolicadet, així que a veure si som capaços d'obrir-lo. És en el to Sunset Beach i no sóc capaç d'obrir-lo. S'ha trencat! M'he trencat! Completament la que estic liant. M'ha arribat completament trencat. Ho podeu veure aquí i tota la falda plena de blush. No sé què fa Birchbox en aquests casos. Us l'ensenyaré per foto. Era aquest d'aquí. Són 4 tons. Un rosat salmó, un lila no hauria. Un marró una mica intens, com daurat. Un rosa més xicle i un altre marró així també daurat, però més claret. Diu un arc iris de 4 colors que porta un rubor natural a l'instant. Diu aquest rubor top ventes de Cargo barreja en un sol producte diverses tonalitats de color de rubor i de bronzejador. El resultat és un rubor natural i afavoridor, semblant al que es produeix després d'un dia de platja. Apte per tot tipus de pells, no conté parabens i és així de senzill utilitzar-lo. Diu, utilitza una brotxa, utilitza un pinzell. Utilitza un pinzell per barrejar les 4 tonalitats, aplica-la a la sien, sota el pòmul i el nas. Diu, i un truc, pots utilitzar els colors individuals com a sombra d'ull. En el meu cas ja no. Com dic, s'ha trencat. Miraré de posar-me en contacte amb Birchbox a veure què faig. Veig difícil potser que m'enviïn un de nou, però bueno. Podies triar entre aquest en pols i un altre en crema, si us agafo el que és en crema perquè m'ha arribat trencat. Fins ara no m'havia arribat res trencat. I això que venia embolicat en paper bombolla. Vull dir que... me gozo en un pozo. Tornarem a guardar aquí dintre. I a veure, intentaré, si no sé, recuperar-lo o alguna cosa. Si quan publiqui el vídeo, si hi ha alguna resposta de part de Birchbox, us la deixaré per aquí. Bé, i fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat. Si és així, doneu-li m'agrada, subscriveu-vos al botó vermell que hi ha aquí baix i deixeu-me baix a comentaris què us han semblat els productes que venen aquest mes a la Birchbox. Jo us deixo i fins al pròxim vídeo. Adeu!